Dormir amb aire condicionat provoca mal de coll? A l'estiu estem exposades constantment a variacions de temperatura i humitat, sobretot degudes a l'aire condicionat. Aquest pot provocar inflamació de la gola, que s'expressa com a dolor en empassar, sensació d'haver d'escurar-se el coll i fins i tot disfonia, és a dir, alteracions en el to de veu. I aquest risc d'inflamació augmenta si posem l'aire condicionat mentre dormim, ja que de vegades ho fem amb la boca entreoberta. I això fa que tinguem la gola exposada durant més hores sense hidratar-la. L'aire que respirem s'ha de filtrar, humidificar i escalfar per tenir una temperatura correcta pel cos. Quan respirem aire condicionat a uns 22-24 graus, el nostre cos l'ha d'escalfar i si entra per la boca se salta algunes barreres protectores i ens podria irritar la gola. Per altra banda, l'aire fred pot alterar els sistemes de defensa i facilitar l'entrada de microorganismes al cos que podrien acabar causant una infecció. En definitiva, la gola es pot irritar per moltes raons, entre les quals trobem els canvis bruscos de temperatura i la baixa humitat que causen els aparells d'aire condicionat.